Bon dia, estimades i estimats. Sigueu benvinguts a l'últim vídeo de la temporada. Per acomiadar-nos d'aquest trimestre i d'aquest curs tan rar, he decidit fer una manualitat. Es tracta de l'elefant bufador, que alguns ja coneixeu. Al meu blog podeu trobar la fitxa per a poder fer la manualitat, però si us animeu també podeu dibuixar-la. Segur que us ix millor que a mi. Aquí la teniu. Per a fer aquesta manualitat només necessitarem dues coses, unes tisoretes per a tallar i una mica de pegament de barra. El primer que hem de fer és retallar la silueta de l'elefant, completament. Ara us ensenyaré el meu per a que vegeu com s'ha de quedar. I quan la tinguem tota retallada, retallarem les dues orelles, que posteriorment haurem de pegar al seu lloc. Quan acabeu de retallar, se us ha de quedar com el meu. Fixeu-vos una miqueta, així i així. És molt important que no talleu la part d'enmig, és a dir, que no el dividiu en dos parts. Ha d'estar l'elefant complet. I enmig, com veieu, té un cercle que us poden ajudar els vostres pares a retallar-ho. És simplement fer-li un foradet amb la punteta de les tisores, per a que puga tenir una trompa l'elefant. Posteriorment, haurem de pegar les orelles de l'elefant. I per a pegar les orelles és molt fàcil. Simplement la pestanyeta ratllada que n'hi ha en l'elefant i en l'orella ha d'anar pegada una sobre l'altra i doblegada una mica per a que se quede com l'orella. La veieu com està pegada? I doblegada. I en l'altre costat ho farem exactament igual. Una vegada ja ho teniu tot pegat i tot fet, podeu decorar-ho i, si no voleu decorar-ho, ja podeu fer-lo sonar. Simplement s'ha de doblegar les dues pestanyes, aquestes que són superimportants perquè no s'han de trencar. Si se trenquen vos toca començar de nou. I una vegada les tinguem doblegades, posarem els dos dits així, o bé, també podeu agafar una pestanyeta en una mà i l'altra en l'altra mà, perquè el que farem serà bufar-li a l'elefant per el culet, d'aquesta manera. Si veieu que no vos sona, tranquils, paciència, una altra vegada. Heu d'obrir-li una miqueta el culet per a que entre l'aire i la vibració de l'aire farà que soni com una trompa d'un elefant. Una última coseta. Quan bufem sempre tirem una mica de saliva per la boca i com això és paper és possible que se banyi. Si se banya el paper es pot trencar més fàcilment. Per tant, si veieu que se vos ha banyat, deixeu-lo descansar una mica, si pot ser en un lloc ventilat, per a que se seque i pugueu tornar a intentar-ho. Si esteu molta estona bufant i no vos ix, el que passarà serà que se vos trencaran les pestanyetes i vos tocarà començar a fer un altre elefant. Bé, així acabem el curs. Espero que ho hagueu passat molt bé amb els vídeos i moltes gràcies als vostres pares també, que s'ho han treballat moltíssim. Ens veiem al setembre amb moltes ganes i amb molta força per a començar un curs nou. Espero que gaudiu de les vostres vacances i a passar-ho bé. Adeu!